mira que tot és pura, no casualitat, però hi ha molt de casualitat, de que ell es decidís en allà, que un metge de Lleida el va acompanyar, que s'hi trobés de seguida s'hi trobés tan a gust, no? Perquè un podria anar allà i dir, amic, jo què vols que faci, no sé, etcètera. Hi ha moltes parts, però la relació entre els dos, d'un gran afecte, no? D'un gran afecte. El de l'Àngel Pujol per el missioner, doncs d'admiració. Admiració com aquell home, perquè l'Àngel Pujol era un treballador de marca, d'aquells que s'aixeca a les 6 del matí fins a les 12 de la nit, no para, no té mai un moment. Tenia mai un moment de dir, ara no fem res, no, sempre s'havia de fer alguna cosa. I trobar-se amb un que era igual que ell, però encara més, perquè l'altre tampoc para, no té temps de res, però en canvi no s'immuta, o sigui, no para però tampoc no fa drames. De dir, oi, que t'ha balat bé, no, això no ho dirà mai, va d'una cosa a l'altra, va d'una cosa a l'altra, va d'una cosa a l'altra. I l'Àngel Pujol això el va deixar parat, diu, encara n'hi ha un de més treballador que jo. Però, bueno, a part d'això, era l'afecte, un afecte sincer, molt franc, jo crec que sense cap mena de... Bueno, res, jo no hi sé trobar cap ombra, potser sí que n'hi havia, però jo no sé què trobar cap, d'admiració total, de dir, aquest home s'ho mereix tot. I llavors, què puc fer jo per ell? Doncs va dir, doncs mira, organitzar el que sigui per ajudar aquest home, ja està. I recíprocament, l'Àngel Olaran, també d'un gran efecte de dir quin home més generós, perquè un podria, l'Àngel Pujol, hagués pogut fer com fem tots, fer una vida, quan es retira, es jubila, procurar passar-s'ho bé. No. I això l'altre també ho admirava. Aquí tinc a Espanya un desconegut, perquè al començament no es coneixien de res, que no para de treballar per mi. Bueno, no per mi, per nosaltres, perquè ell no és ningú, és tot el que arrossega, centenars de persones, milers. I hi havia també aquesta admiració i aquest afecte, sí, una mica de germans. És curiós, el nom d'Àngel, això és una pura casualitat també, però d'una fraternitat que va més enllà, doncs, de, no sé, què et diré jo, de ser del mateix país, o de la mateixa família, o de la mateixa professió. No, va molt per damunt d'això. Una fraternitat d'objectius, que tots dos volien i feien el que podien, esclar, cada un fa el que pot, per millorar, com a mínim per frenar els mals que són infinits d'aquella pobra gent.